president de la, Diputació de Castelló, vicepresidenta de la Diputació de, Castelló, autoritats i públic assistent. Bon dia a totes i tots i benvinguts i benvingudes a casa vostra. En l'acte que avui celebrem, volem donar a conèixer el que, sens dubte, és el projecte més ambiciós de l'àrea de benestar social de la Diputació de Castelló. Es tracta del primer Pla Estratègic de Serveis Socials, un pla que pretén unir esforços, coordinació i treball per a millorar l'atenció a les persones, especialment les més vulnerables. Perquè ens explique en més detall aquest projecte, demanem la, presència de la vicepresidenta i diputada de Benestar Social, Patricia Puerta. Muchas gracias, Javi y Nerea. Muchísimas gracias por vuestra presentación. José Martí, presidente de la Diputación, Irene Gavidia, secretaria autonómica de Atención Primaria y Servicios Sociales, Joan Crespo, director general del IBAFIC, Luis Gómez, director territorial en Castellón, diputadas, diputados, alcaldes, alcaldesas, autoridades, entidades sociales, profesionales de los servicios sociales, buenos días, bienvenidos y bienvenidas todas a la Diputación de Castellón, como decía Javi, a vuestra casa. Hoy es un día muy importante para la Diputación de Castellón, porque hoy presentamos el primer Plan Estratégico de Servicios Sociales de la Diputación de Castellón. La Diputación tiene como misión asumir el reto de seguir siendo el artífice del progreso de la provincia, defendiendo la igualdad de oportunidades entre territorios para mejorar la calidad de vida de la ciudadanía de la provincia, ayudando a los 135 municipios a mirar el futuro con ilusión. Quienes sigáis la actividad de esta nueva Diputación sabréis que desde el minuto cero hemos hecho una gran apuesta por las personas, por mejorar su calidad de vida y su día a día. Por ello, desde el Área de Bienestar Social de la Diputación, coordinamos diferentes programas sociales en colaboración con mancomunidades, ayuntamientos y entidades sociales de la provincia para desarrollar proyectos que fomenten una sociedad más igualitaria, más solidaria y más justa. Para lograr estos objetivos, debemos forjar un estado del bienestar fuerte, estable y sostenible. En esa línea venimos trabajando estos años para ofrecer unos servicios públicos de calidad, próximos y que respondan de una manera real a las necesidades de las y los castellonenses. Y todo ello hoy se plasma en este plan. Un plan con el que la Diputación de Castellón pretendemos dar respuesta a la necesidad de contar con un instrumento rector que contribuya a mejorar la organización del servicio de bienestar social de la Diputación de Castellón y hacerlo con una herramienta de planificación y gestión que nos permita conseguir sus objetivos. De esta forma, el primer plan estratégico de los servicios sociales de la Diputación de Castellón constituye una hoja de ruta para que, partiendo de las necesidades sociales, la situación de partida y el análisis del entorno, se promuevan de forma adecuada los recursos y las medidas que permitan dar la mejor respuesta a la ciudadanía. Con su implementación, esperamos que se mejore la organización de las funciones y recursos del Área Provincial de Bienestar Social y hacerlo con arreglo a las competencias que la legislación nos otorga en materia de servicios sociales. El objetivo, mejorar las condiciones de la calidad de vida de la ciudadanía de nuestra provincia. Y todo este trabajo lo queremos hacer de manera conjunta, de la mano de todos los agentes implicados. Por eso, el primer Plan Estratégico de Servicios Sociales de la Diputación de Castellón va dirigido a ayuntamientos y mancomunidades de toda la provincia, a responsables políticos, a profesionales, a entidades sociales y a los distintos actores de la vida social de la provincia de Castellón. También a entidades
de iniciativa privada, haciendo gala de nuevo de eso que llamamos gobernanza colaborativa. Y también a toda la población de la provincia, especialmente a las personas en situación de dependencia, de diversidad funcional o discapacidad, de desprotección y cualquier otra vulnerabilidad personal o social. Como decía al principio, la Diputación de Castellón es vuestra casa y estamos para proteger a quienes lo necesitan. Por eso quiero daros las gracias, primero por todo el trabajo que realizáis cada día y, en segundo lugar, por sumaros al primer Plan Estratégico de Servicios Sociales, con el que estamos convencidas de que nuestros vecinos y vecinas van a ver mejorada su calidad de vida. Agradecer enormemente las aportaciones y sugerencias realizadas por los técnicos y técnicas de las entidades locales, agentes sociales y profesionales y representantes de entidades sociales en el proceso de participación que hemos celebrado al efecto y que ha hecho posible que este proyecto eche a andar. De este consenso y debate, del que emanan las ideas y los objetivos claros de futuro a medio y largo plazo, también nace el esfuerzo que requiere un plan de acción. Un esfuerzo de todos, por y para todos. Deseo que este plan estratégico se convierta en un eficaz instrumento para que los ciudadanos y ciudadanas tengan a su disposición unos servicios sociales que avancen y se desarrollen con la perspectiva de mejora continua e incidan en el aumento de la calidad de vida de toda la provincia. Muchísimas gracias. Amb aquest Pla Estratègic de Serveis Socials, la Diputació de Castelló accepta el repte de seguir sent una clau fonamental en el progrés de la nostra província i de fer-ho defensant la igualtat d'oportunitats i millorant la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. A més, servirà per a seguir avançant en un dels principals propòsits d'aquesta Diputació i que és enfortir els serveis públics. I per conèixer el vessant tècnic demanem la presència de la directora de l'empresa Creas, Marisa Calvet. Gràcies. IDS, una consultora social que realitza projectes de desenvolupament social i econòmic dirigits a administracions públiques, empreses, entitats socials i universitats en l'àmbit nacional i europeu. Marisa treballa en l'àmbit de la planificació estratègica des de fa més de 20 anys i en els últims 5 anys ha elaborat plans estratègics per a administracions públiques en l'àmbit estatal i provincial i per a grans, mitjans i xicotets municipis i mancomunitats. Quan vulguis. Bueno, la veritat que tinc una tarea una mica difícil perquè es tracta d'un projecte pues, molt tècnic, amb molts de datos i hi ha molt de públic i no vull fer-ho molt llarg, però per una altra part sí que m'agradaria que s'entenguera bé el treball que han fet. Després de la presentació podeu comprendre que nosaltres en els últims 5 anys han fet més de 30 plans estratègics en l'àmbit social. Per tant, som uns creients de lo social i de la planificació, quasi per parts iguals. Per tant, eixa aposta, no?, com a creients per la planificació, fa que destaquem en el pla estratègic que avui se presenta tres paraules, conceptes, idees molt importants. La primera paraula és la de que se necessite per a que un pla surtiga, que hi hagi una aposta d'una institució i un compromís. Per una altra part, per a que aquest projecte no siga només un llibre que se fique en una estanteria, sinó que realment responga a les necessitats, hi hagi una participació. I finalment, que siga un projecte en el que hi hagi una governança, és a dir, que després de presentar-se s'aplique i se puga dur a terme d'una forma sostenible i responsable. ¿Vale? Pensem
que és un dels plans estratègics en els que conflueixen aquests tres conceptes, aquestes tres idees. Des de la Diputació s'ha apostat i hi ha hagut un compromís i una aposta tant de l'equip polític que teniu aquí com de l'equip tècnic i, bueno, sobretot destacar el paper de Patricia, de Mari Carmen i també de Cristina, que formen ahí un trio estupendo per a poder dur a terme aquests treballs. La participació, com veureu, és un projecte molt participat. Estic veient cares que vau vindre aquí, en aquesta mateixa sala, no a presentar, sinó a treballar de valent per a que això siga possible. I, finalment, l'última pota, que també parlarem, és en el tema de governança. Quan jo vaig començar a treballar, un mentor que vaig tindre em va dir: Marisa, és molt important, quan les coses van bé, no morir d'èxit. Jo era joveneta i no acabava de pillar molt bé aquest concepte. Però ara que ja veig la jubilació més a prop, doncs d'alguna manera sí que entenc que això és molt important. És molt important donar als projectes una governança. No se pot passar del 0 al 10 en un minut. Necessitem comprendre bé les coses i no és el mateix el primer pla que el segon. Patricia diu que sí perquè ja està en alguns plans en el segon. I això és molt important, que totes les persones que planifiquem ho tinguéssim molt incorporat. Bueno, comencem ja una miqueta en el tema. Jo sempre dic que en un projecte hi ha tres parts molt importants. La primera és quiénes somos, la segona és de dónde venimos i la tercera és a dónde vamos. En aquest índex començarem per el principi, que és quiénes somos. El que han fet és fer una introducció en la que, d'alguna manera, el que volem és situar el pla estratègic dins de l'evolució històrica dels serveis socials, que és molt important, sobretot els últims 4 anys, l'esforç que s'ha fet legislatiu, sense anar més lluny. Ahir me vaig veure en la peluqueria, tenint que estudiar-me un decret de qualitat que va publicar-se ahir, o sigui, que això va ràpid. Després, és important veure el tema dels serveis socials, el que és l'enquadrament, molt important. Estem parlant de la província de Castelló, ¿vale? Per tant, esteu planificant a nivell municipal, estem planificant a nivell autonòmic i, per tant, és molt important que aquest enquadrament tinga en compte... Has passat massa ràpid, Reme, no passa res. És molt important tindre en compte que, bueno, està dividida la província en departaments, en àrees i en zones bàsiques i, per tant, tindre això dins del concepte del pla. Després també és molt important el de partida situamos en la pròpia estructura del pla. Quines parts té, quin objecte, qui són les persones destinatàries, perquè tot això ens situe quan planifiquem. ¿Vale? I després el marc normatiu. Jo sempre dic que tenim que situar-nos en un marc normatiu estatal, autonòmic, provincial, local, però també internacional. Sempre fiquem molt de pes en el pla internacional i el que representa l'Agenda 2030. Per què? Perquè, bueno, nosaltres treballem també en plans de ciutat, com l'Agenda Urbana o l'Estratègia EDUCI, i entonces moltes vegades lo social queda ahí una mica en un terreno i per a que això se comprenga lo important que és la part social, l'Agenda 2030 ens situa molt. Per tant, és important que totes les persones que treballem en lo social anéssim comprenem què representa l'Agenda 2030 i el que han fet és, en aquest pla estratègic, situar i alinear totes les línies estratègiques dins del marc de l'Agenda 2030. Per què? Perquè realment els que estem contribuint a que els objectius de desenvolupament sostenible s'aconseguisquen som les persones que treballem cada dia com a ciutadans, com a responsables polítics, com a polítics en aquest treball i sobretot en l'àrea social. Per tant, l'Agenda 2030 la veureu que està incorporada dins del projecte. Ara sí, seguim en quiénes somos.
Vale, ¿quiénes somos? Motivo para existir, misión, meta alcanzar, visión, después veurem principios y valores. Dins de la missió, pues bueno, ho ha dit molt bé Patricia, jo tampoc no vull repetir-me, no? Però bueno, d'alguna manera l'enfoque de la Diputació principalment és les persones, també l'autonòmic en la llei 3/2019, el focalitza totalment en el pla de les persones, sobretot els col·lectius més vulnerables, i bueno, els projectes que se fomenten són per aconseguir una societat pues, bueno, més justa, més solidària, més igualitària, i bueno, i teniu molt important la col·laboració, antes diem la importància de la participació, tant de la part d'ajuntaments i mancomunitats com de les entitats socials que heu fet les aportacions per a aquest projecte. I quan fem la visió, és a dir, vale, tenim molt clar què som, qui som, però com us veiem a 4 anys vista? Penseu que, per exemple, la periodificació en els plans estratègics és molt important tindre-la en compte. L'Agenda 2030, per exemple, té un recorregut molt més gran, però quan comencem a planificar necessitem tindre seguretat de que estem fent el correcte, que anem pel camí que toque i, per tant, 4 anys és una temporalització bastant idònia per a que poguéssim al segon plan anar amb força i comprendre que hem complit. Per tant, parlant de la visió i d'aquesta visió a 4 anys, què volem? Consolidar un sistema públic dels serveis socials de qualitat, ¿vale? I aconseguint tot el que hem dit antes, tenint en compte els drets de les persones, especialment les vulnerables, que siga participatiu, i finalment, que intentem anar conforme a aquest enfoque normatiu nou que ens situa i dels que tots i totes les persones que estem avui aquí formen part. ¿Vale? Per tant, aquest és, diguéssim, el punt més innovador de l'enfoque de la visió. D'acord? En relació als valors i als principis, bueno, pues, el que han fet és hi ha una llei estupenda dels serveis socials inclusius de la Comunitat Valenciana, per tant, no anem a inventar, anem a mantindre i impulsar aquests principis que estan fantàstics i que ahir teniu una miqueta quin és l'enfoque. I sí que és de veres que des de l'equip dels serveis socials de la Diputació s'ha volgut destacar dins d'aquests principis uns quants, que són, pues, per exemple, el tema de treball en xarxa, coordinació, desenvolupament comunitari, transversalitat de gènere, que han pensat que s'identifiquen molt dins d'aquest pla i que els han donat, diguéssim, una rellevància. Però dins del pla teniu tota la estructuració que hi ha en la llei, en l'article 6, i teniu bueno, la diferenciació que se fa entre principis de caràcter general i transversal, rectors de la intervenció, de caràcter metodològic i de caràcter territorial, administratiu i organitzacional. Vale, el procés d'elaboració. Ja sé que és tècnic, ja sé que és farragós, intentaré fer-lo una miqueta menys, però sí que és important veure com ho han fet. Per què? Pues perquè el que parlàvem abans, per a que un pla estratègic no siga només un paper o un document en molts de datos fantàstics, necessitem fer-ho nostre. I per fer-ho nostre necessitem fer unes etapes. Nosaltres sempre diem, quan es comencem a planificar, que no podem passar del número 1 al número 10 sense pujar totes les escaletes, la segona, la tercera, la quarta, fins a la 10. I moltes vegades la gent s'impacienta. Home, és que això costa molt de rato, és que això estem... Pues sí, costa rato, però és que no és possible arribar al 10 si no passem pel 5 i pel 6 i pel 7. Per tant, aquest és el procés i per on van començar. ¿Vale? Aquí contestarem a la segona pregunta. Qui som, més o menys, quiénes somos, lo tenemos. ¿De dónde venimos o estem ben aquí? La primera fase és de diagnòstic. Té una primera part molt ortodoxa, pues, d'estudi socioeconòmic, sociodemogràfic, de dades de població, molt important en
un pla estratègic provincial, perquè estan tots els municipis inclosos, però hi ha una part rural molt important. Veig aquí algunes directores de serveis socials de zones rurals i hem intentat que aquesta part i aquesta especificitat estigui també reflexada en el propi pla. I, molt important, les entrevistes en els tècnics de la casa, que ens conten com han sentit una miqueta el treball, on se paren més per a intentar que aquesta nova etapa, aquests escollos, se puguen anar millorant, tenint-los molt clars i molt, diguéssim, identificats. ¿Vale? Entonces, jo, de tot aquest procés, que ja vos dic, és molt ortodox, és el que se fa normalment en una planificació estratègica, des de l'experiència que tenim, destacaria dos pates. Una és la de com fem la fotografia del context que tenim, tant d'organització com de població, i la segona, la participació. Sense aquestes dues pates podem arribar a tindre un document molt, molt majo, veritat, però al millor no és deberes el document, que és el que hem intentat trobar avui així. Entonces, profundint una miqueta en el tema, diríem que eixa foto, per una part, un anàlisi de dades, que ja vos dic, és el tema més ortodoxo i, per tant, tal vegada almenys interessant de lo que a nosaltres ens interessa destacar avui així. I després, quan estudiem el catàleg dels recursos, nosaltres parlem d'un concepte que la primera vegada que jo ho vaig sentir va ser de la meva estimada companyera Raquel Agost, que és el concepte de fixar una línia de base, definir una línia de base, un punt de partida. Si no tenim la foto de com estem, després no podrem avaluar on arribem. Però és que, a més, tampoc podrem avaluar, parlar en el mateix llenguatge. Necessitem uns indicadors comuns. Què ens passa en els serveis socials? Pues moltes vegades el que passa és que dins dels programes, des de la conselleria, ens demanen informació en diferents indicadors, o ens demanaven informació en diferents indicadors. Parlem de famílies, o parlem de persones, o parlem d'homes i dones, o parlem de xiquets, o parlem com comparem els programes. ¿Vale? Entonces, és molt important en aquesta definició de la línia de base. Reme, pots donar-li a l'hipervíncul, per fa? No va, no passa nada. Problemes del directo. Ahí teníem un exemple, no passa nada, de lo que és una fitxa de línia de base. Com tampoc no se veu molt bé la pantalla, millor vol conto i així mos enterem tots. Si no, els de les últimes files juguen en desventatge. Vale. Les fitxes de línia de base, nosaltres el que fem és que des de la pròpia organització, cada equip responsable d'una línia estratègica rellena uns datos que per nosaltres és molt important que no siguin més de 4 fulles, ¿vale? Que en 4 fulles puguen explicar durant un any què és el que s'ha fet en aquesta organització, en aquest programa concret. Què se fique dins d'aquesta fitxa de línia de base? Pues se fique la descripció del programa, l'objecte, les persones destinatàries, persones ateses, quantes persones estem atenent avui en dependència en un ajuntament? Perquè si no, com contem si això està evolucionant a més o a menys d'ací 4 anys? Aquí, en el marc de la Diputació, nosaltres hem definit totes les línies i programes que n'hi ha, però com podem establir si una línia està progressant molt, l'altra menys? Pues en aquestes fitxes, en aquests instruments de fixar, definir la línia de base. Això s'ha fet en aquest projecte i això s'ha fet gràcies a la participació de l'equip de Javier, que també estava per ahir, Javier Blay, que ha treballat molt també intensament en el projecte i que és el que permetrà d'ací no 4 anys, 2 anys quan se faci l'avaluació intermitja, comprendre com estem evolucionant. Si ho estem fent bé, si no ho estem fent bé,
Evidentment, hi haurà una avaluació continuada, però en dos moments, dos ictes bastant importants. Vale. El diagnòstic, ens quedem en la idea que el més important és tindre aquesta fotografia i que l'instrument més important és la fitxa de línia de base, però ara anem al procés participatiu. Per a nosaltres era molt important, vale, ja tenim els dades oficials, hem consultat totes les fonts, hem fet les entrevistes, pa, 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 el que se fa sempre en aquests casos, però ara volem saber, volem sentir crítiques, volem sentir com la gent critica el que se fa i fa propostes. I això és el que hem intentat fer en el procés participatiu, seleccionant actors i actores claus del territori, desenvolupant un procés participatiu en tres parts, que ha sigut un taller de reflexió participativa en una metodologia cocreativa i que s'ha fet en les entitats socials de la província, i després un qüestionari per a totes aquelles entitats socials que no han tingut ocasió de participar directament, però que també tenen alguna cosa a dir. Per tant, hem distribuït en dos moments i també s'ha donat oportunitat de participar a tots els municipis i mancomunitats de la província per a que puguen explicar com veuen el treball de la Diputació i com se podria millorar. Ahí teniu unes fotos en les que se veu moltes de les persones que van intervindre en aquests tallers participatius, en aquesta mateixa sala, i bueno, a través d'uns panels i de tota una sèrie de reflexions que de veres que van ser molt interessants. Conclusions. ¿Vale? Ja hem fet tot aquest recorregut. Quines són les conclusions? Pues mira, per a nosaltres, una de les conclusions més interessants ha sigut que les conclusions de les entitats socials i les conclusions dels ajuntaments i de les mancomunitats de cara a definir tant el context, és a dir, les necessitats socials, com els problemes d'organització, han coincidit molt, molt, en quantitats molt altes. Estadísticament, això és molt important, però qualitativament, més encara. Entonces, aquí tenim com si diguérem, bueno, això s'ha fet, diguéssim, a través de necessitats detectades, propostes de millora i observacions, i en 5 àmbits d'actuació, que passaré rapidet per no fer-me molt pesada la introducció, i que han voltat sobre salut, educació, valors i igualtat, i ho farem molt ràpid perquè ho teniu tot en el llibre, però sí que me pareix important que se mos quede una mica la idea. Dins de les necessitats s'ha destacat la falta d'estabilitat en els programes, això és algo que sentim molt, però és que no ens hauríem d'acostumar a sentir-lo. El que hauríem és que intentar veure com se pot solucionar problemes que fa tant de temps que se reiteren i que coincideixen. Ahí teniu temes que coincideixen tant la part d'administració pública com la part d'entitats socials. Falta d'estabilitat en els programes, excessiva burocràcia, necessitat d'ajuda a la conciliació per a dones víctimes de violència de gènere, és una cosa també que s'ha coincidit d'aquesta necessitat. Els problemes específics de l'àmbit rural, lligats, per exemple, a temes de salut mental, també a transport. En el tema de discapacitat, autonomia personal i persones grans, el tema de la soledat, tant de persones grans com de persones amb problemes de salut mental, la falta de centres de dia per a joves en diversitat funcional, temes d'envelliment actiu, també la necessitat de mantindre estudis sobre les necessitats socials, perquè la societat va canviant, pensem que no, però fa 4 dies estàvem confinats. Tot això s'ha anat, diguéssim, han anat coincidint i, per una altra part, a nivell d'inserció social i laboral, els problemes d'accessibilitat als recursos que s'han agreujat per el tema de la bretxa digital, l'estigmatització de les persones vulnerables, especialment en el món laboral, i la problemàtica de la vivenda, que està ahí com una espada de Damocles,
però que de moment no solucionem. Aspectes relacionats amb la gestió. ¿Vale? Estem parlant de necessitats socials, de context, pensem en la gestió. Pues s'està destacant coincidència entre les dues parts que estem comentant, dificultats de coordinació entre les entitats i altres sistemes i serveis públics relacionats, com ara sanitat, com ara educació, com ara empleo, falta d'estabilitat en els programes, retras en les convocatòries, resolucions i pagos, que especialment afecten a les entitats socials, perquè d'alguna manera tenen que intentar buscar millors per aguantar fins que això se solucione. Excessiva burocràcia, una altra vegada més. Se demane, per favor, herramientes de gestió que faciliten. Se demanen herramientes de gestió, a mi se me va la vista així, que faciliten. I després, la rotació de personal dels serveis socials. Això és algo que també les entitats demanden com una necessitat, no? Com algo que els afecte molt al seu treball. I després hi ha propostes que no estan encasillades exactament en aquests àmbits, però en els que també s'ha coincidit. Com, per exemple, la necessitat de sensibilitzar a l'empresariat i també els agents, els actors i actores del territori per a promoure empreses inclusives. Molt important. I és una cosa que arrastrem de molt de temps. I si ens comparem amb altres comunitats autònomes, suspenem, perquè és de veres que costa molt aquí el promoure això. Després, la falta de recursos per als joves, la necessitat de treballar en l'àmbit de prevenció i comunitari, això és com allò de los árboles no nos dejan ver el bosque, tenim molt clar que la comunitària és molt important, però no arribem, estem ahí llevant molts papers de damunt i no arribem a algo tan important. Una vegada més, el tema de l'especificitat del món rural, el generar espais de treball i participació i treball en xarxa, esteu molt d'acord que això vos va molt bé en molts de nivells, això seria objecte d'una xerrada llarga, i bueno, el treball en xarxa. I ja arribem al pla d'acció, és a dir, una vegada tota aquesta informació ja la tenim, veritat, en la batidora, i ja l'hem treballat, és quan arribem a quins són els eixos i les línies estratègiques que ens surten per a intentar aquestes necessitats convertides en reptes, identificats els reptes, veure quines són les línies estratègiques per a treballar-les. Aquí tenim quatre eixos, o sigui, el pla es divideix en quatre eixos. El primer és d'atenció a les persones, especialment a les més vulnerables, i l'objecte seria promoure serveis i programes relacionats amb l'atenció a les persones, la inclusió social, la promoció de la seva autonomia, tant en mancomunitats com en municipis, a través de diferents instruments de finançació pública. Tres línies, contracte programa, subvencions públiques i serveis de teleajuda i teleassistència. Aquí ens ha fallat els hipervínculs, sí que vos vull contar que tenim un document que està dins del pla en el que s'associe aquestes línies en el que marque la llei 3/2019 i el que marquen els ODS. I vam pegar-li moltes voltes. Ahí està Javier, de testigo, que vam estar treballant els dos, Mari Carmen també. Com alineem? Alineem a la llei? Alineem a com estem organitzats? Alineem als ODS? Al final vam decidir que teniu la informació en totes les alineacions, però és el primer pla. Anem a intentar fer-ho fàcil. Fer-ho fàcil per complir els objectius i per a que aquesta aposta que s'ha fet i aquest compromís de la Diputació, d'ací 4 anys, estiguéssim contents perquè ens ha permetit pujar un nivell o dos qualitatiu del que ens sentiguéssim contents. Per tant, els 4 eixos i les línies estratègiques coincideixen en el que s'està fent en la Diputació en aquest moment, però també en el que vosaltres heu dit que fa falta. Qui són els nostres reptes? Què és el que estem fent bé i què és el que no estem fent?
I això és el que hem intentat alinear o repartir este pla. La segona és la intervenció comunitària, tan important, subvencions privades i convenis, ¿vale? La tercera és l'impuls de qualitat, innovació, treball en xarxa i bones pràctiques. I l'última, una perspectiva transversal, ¿vale? Que bueno, ara veureu les línies, que les veurem rapidet, perquè si no m'ho anem molt de mare i després vos recordeu de mi, de lo pesada que era. Sí que me pareix molt important, arribat a aquest punt, que dins de la planificació estratègica, i és el que s'ha intentat en aquest pla de la Diputació, és molt important tindre en compte el que se fa i d'una manera, com si diguem, singular, és a dir, ahir teniu medides que s'estan fent i que estan detallades en tot luxe de detalls, encara que és de veres que en l'impervíncul ho teníem perquè ho veiguereu, però ho veureu ahir, en el llibre. Com s'estructura el pla? Per eixos, per línies estratègiques, objectius generals, objectius específics, plans, entitats que participen, tant de l'administració com entitats socials, indicadors i fons de verificació. Tot això que llegim en el decret que vaig llegir jo ahir en la peluqueria de qualitat, tot això és molt important en la planificació estratègica, perquè intentem que algo teòric se comprenga en la pràctica. Si no tenim ferramentes de medició, pues jo puc contar, el cuento se pot contar de moltes maneres. No volem cuentos, volem datos i volem fer-ho d'una manera seriosa, que és el que s'ha intentat. El contracte programa, que és la primera línia estratègica, doncs hi ha tres mesures. ¿Vale? Financiació de la contratació del personal de l'equip d'atenció primària de serveis socials de caràcter bàsic, financiació d'imports de prestacions i programes que teniu ahir i financiació de l'import d'indemnitzacions. Subvencions públiques. Pues bueno, teniu tres que s'estan treballant, que són l'ESPAP, l'Escola Matinera i la Unitat de Conciliació Familiar. I serveis de teleajuda i teleassistència, que tots els coneixem i no anem a entrar en detalls. Ara anem a la intervenció comunitària. En aquesta part, les entitats socials teniu molt a dir, perquè en aquests moments s'estan subvencionant tota una sèrie de programes, però s'ha fet el pla d'una manera en què n'hi ha mesures de programes que ja se subvencionen i són concrets i unes altres més generals en les que conforme les necessitats socials evolucionaran, s'aniran demanant i totes tindran cobertura tenint en compte tot el que ens heu contat en aquests processos participatius que tant se tenen que agrair. ¿Vale? Entonces, ahí teniu la concessió de subvencions a entitats socials, en cooperació al desenvolupament, transport adaptat i bueno, unes quantes més que teniu ahí que no fa falta entrar en detall. Convenis. Quins convenis són els que estem treballant avui en dia en la institució? Convenis singulars i també en el Comitè Permanent d'Acció Humanitària i d'Emergència de la Comunitat Valenciana. ¿Vale? Per tant, el primer ens centrem en administració pública, ajuntaments i mancomunitats. Segon, ens centrem en aquest treball comunitari tan important per a la casa, per a la província i per a totes les entitats que esteu ací. Tercer, impuls de la qualitat, innovació, treball en xarxa i bones pràctiques. Aquí anem a intentar consolidar, contribuir com a part del sistema públic valencià dels serveis socials, que són les diputacions, anem a contribuir a introduir aquesta qualitat, aquests elements de qualitat i d'innovació que ens demana el sistema. Però també, ¿vale?, anem a continuar impulsant aquesta xarxa d'innovació i qualitat que se va constituir, que en aquests 4 anys s'ha reprès i s'ha tornat a estimular i que d'alguna manera tants de fruits ens ha portat perquè ha aconseguit que una altra vegada es ajunteu, parleu, intercanvieu informació. Molt bé, ahir tenim
el treball en xarxa que demaneu per als municipis i mancomunitats. Però també col·laborem, o se col·labore, jo ja m'he fet diputació a mi misma, en una xarxa sanitària i solidària. S'ha treballat una guia de bones pràctiques que se va presentar fa poquet i que se vol que se seguisca nutrint, que no se quede ahí, molt bé valorada per part vostra i per tant ahí està, com a resultat d'aquest treball també en xarxa. La pròpia gestió del pla estratègic és una mesura. No és només algo transversal que se necessite i que se farà. Hi ha una mesura que valorarà, medirà com ha sigut aquesta gestió del pla estratègic. Ahí miraré a Javier, que és el que anirem a examinar. Impulsar la formació i orientació de les persones professionals del Servei Públic Valencià dels Serveis Socials, sistema públic. I, finalment, medida 22, molt important, la creació del Consell Social. Estem parlant d'una red d'innovació on participen municipis i mancomunitats, però també necessitem que aquest treball en xarxa, que aquest punt d'encontre, de trobada entre les entitats socials, estigui d'alguna manera regulat, que no sigui algo, mos trobem, no. Per això se crearà un consell i hi ha una mesura específica perquè això se complisca. ¿Vale? I finalment, aquesta perspectiva transversal en la que tenim una part de difusió. Moltes vegades ja sabeu que el que no se conte és com si no s'haguera fet. Per tant, aquesta perspectiva transversal en la que s'incorpora la comunicació i després activitats generals que s'estan fent com concursos de microrelats, de postes navidenyes, convenis en la UGI, en la Universitat Jaume I, de diferents tipus, i també la participació en el laboratori dels serveis socials, que és molt important, diguéssim, eixa vessant d'investigació, contemplar-la. Finalment, campanyes i programes de salut i de prevenció. Això serien els quatre eixos. Disculpeu-me que he passat molt ràpid, però sé que tinc un temps i per tant, diguéssim, esta part ja... Antes d'acabar, destacar dos temes, seguiment i avaluació. Molt important el tindre ferramentes per medir. I aquí tenim quatre temes importants. El primer és la metodologia participativa. No se tracta de que avalue una persona que és l'avaluador que està en la Diputació assignat en aquestes tarees, no. Se tracta de que totes les persones que han participat en l'elaboració, totes les entitats, tots els actors, puguen participar en aquests processos d'avaluació. I això és la governança, que després veurem. Establir responsabilitats i una sistemàtica clara per a que aquesta avaluació se pugui dur a terme. Dos informes d'avaluació, a part de l'avaluació continuada, com a dos moments que serien l'avaluació al mig i al final, i indicadors de caràcter qualitatiu i quantitatiu. Ens han votat tres hipervínculs, però bueno, això ho guanyarem per accedir més pront al Coffee Break. En recursos i organigrames, ahí el que diem és que tenim recursos financers i recursos humans i que les dues coses són molt importants per a que el pla se pugui complir. Hem dit que tenim tres pates molt importants en els processos de planificació. La primera era l'aposta, ¿vale? L'aposta i el compromís de l'entitat que l'impulsa. L'aposta no és només avui fem una presentació i ho presentem. S'han destinat uns recursos financers i s'han destinat uns recursos humans, perquè si no, de què estem parlant? Pel 2023, tinc molt mala memòria, però Mari Carmen me corregirà si ho dic malament, crec recordar que hi ha un pressupost per l'àrea de més de 10 milions i mig d'euros, ¿vale? Només diguéssim per aquest exercici, ho he dit bé, Mari Carmen? I a nivell de recursos humans, doncs, bueno, teniu l'àrea de benestar social, ahí teniu l'organigrama, no me detindré, ho podeu veure, diguéssim, des del pla, o sea, del llibre, de la publicació. I, per a finalitzar, una pata molt important, junt a la participació, l'aposta i el compromís, que és la governança del pla. És molt important crear els elements
per a que els plans siguin operatius i se puguen dur a terme, perquè si no, no ens aprofiten per a res. Entonces, és molt important la part de governança. Este concepte de governança ho vam començar a treballar en l'any 2003 en un grup d'experts que hi havia en el Ministeri de Treball al voltant del tema de responsabilitat social, en què jo vaig tindre l'ocasió de participar durant 2 anys, i vam treballar al voltant d'este model de governança. És molt important crear, per una part, vale, ho hem elaborat en conjunt. Això és governança? No, això és governança en l'elaboració. Tenim que intentar crear tots els elements perquè aquesta governança se puga mantindre al llarg de l'execució del projecte. I totes les persones de forma individual, totes les persones que esteu aquí i per tant esteu relacionades en lo social i en este pla, teniu la vostra part de responsabilitat de que aquesta governança se mantinga durant tot el projecte. Però és de veres que ja hem creat 3 instruments molt importants per a que la governança es mantinga. Quins són aquests instruments? Per una part, la implicació de les parts a través d'aquestes xarxes, tant la xarxa d'innovació, on estaran els ajuntaments i les mancomunitats, com aquest Consell Social, on totes les entitats socials estareu representades, i, a més d'això, pues, tot el sistema, diguéssim, d'avaluació que s'ha desenvolupat. I, bueno, bàsicament, jo ja no m'estenc més, jo crec que vaig dins de l'horari que m'han assignat. Simplement animar-vos a que totes les persones que esteu aquí acabeu com jo en la part final de la carrera laboral, pensant en que som creients de la planificació perquè val la pena. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Marisa. I per a finalitzar, el president de la Diputació de Castelló, José Martí, ens adreçarà unes paraules amb les quals es donarà per conclòs aquest acte. Moltes gràcies per la vostra assistència. President. Moltes gràcies, Nerea, i moltes gràcies a Javi, secretària autonòmica, director general, director territorial, com no, diputats, i sobretot també a tots vostès, entitats socials, professionals dels sectors. És un goig escoltar-te, Marisa, està ahí molt treballat, no? Jo com sóc alcalde d'un poble rural, inclús això me servirà. Ara que estem fent també programes per a les pròximes, se depren sempre molt escoltant-te, i per a nosaltres un plaer que avui donem una vegada més. I jo me pareix, no, Patricia, que aquí nos vemos ja, perquè va ser la guia, després va ser l'estudi, el estudi que era sobre la soledat, no? La soledat i l'envelliment, no? I avui ens veiem també en motiu d'això que és quasi el moment que culmine tot i així altres estadis per als que han passat. Per tant, per a mi com a president és un plaer donar-vos la benvinguda avui a Javi, Guadi, Patricia, així a este saló de recepcions a vostra casa i més en l'àmbit, com no, dels serveis socials en el que heu vist sempre en col·laboració amb la conselleria que esta institució, esta entitat està tan implicada. Realment, avui és un dia important per a nosaltres, el dia
també Patrícia. Jo vos dic en tot cor, que està acabant-se ja esta legislatura, que un dels guanys més grans que he tingut jo com a president ha sigut efectivament tenir contacte amb vosaltres, en les associacions, en tota la gent que esteu treballant en este àmbit, que efectivament en allò que diem l'estat social i democràtic de dret és una de les columnes centrals i angulars, i per a tots els que estem ací en l'administració pública, realment comptar amb vosaltres és comptar en els que realment milloren dia a dia la vida de la gent, la vida de la nostra ciutadania, que en definitiva és el que dona veritable sentit a l'acció pública, política. I en aquest sentit, pues, com vosaltres sabeu, nosaltres ací, des de la Diputació, des del primer moment hem volgut que la Diputació de Castelló siga aquesta Diputació pròxima a la ciutadania, que la gent puga percebre que això que nosaltres diem que la Diputació és, que aquest ajuntament d'ajuntaments siga realment veritat. I per això, aquests eixos rellevants que es sustenten en els serveis socials són fonamentals per a treballar per i per a la gent. I res, no té sentit si primer no ens ocupem de les persones, del seu benestar, el seu benestar, que és benestar físic, que és benestar emocional, no? Ahir m'ha arribat això, Marisa, que deies de la salut mental també en l'àmbit rural. I com sempre, quan ahir tenim a Santi també, no? I segurament per ahir alguns alcaldes, pues és algo per a prendre nota, no? I en aquest sentit hem constituït una diputació que aposta per les persones, per donar suport als col·lectius més fràgils i vulnerables de la societat i per assolir la igualtat d'oportunitats. I heu vist que no hem escatimat esforços en impulsar iniciatives i projectes perquè la nostra província siga cada vegada més igualitària, més solidària, més justa. Doncs en aquest context, jo penso que també ho dia a Bas Patrícia, naix este primer pla estratègic provincial de serveis socials, un pla impulsat des de l'àrea de benestar social, i jo no tinc més que una vegada més realment felicitar a l'àrea. Jo sé també tots els problemes, no? Sempre que xina al voltant del personal que tenim. Bueno, pues felicitar a l'àrea, Patrícia, per tota aquesta feina que esteu fent i que a més és una feina molt, molt ben feta. Aquest pla ha de ser, doncs, la nostra guia per a millorar i enfortir el sistema públic d'assistència i seguir en la tasca en la que estem de promoció, integració, participació i cooperació social en tota la província. Així ho anem a seguir fent de manera conjunta en la conselleria, en els ajuntaments, en els professionals, en les entitats socials, fent palès el nostre compromís per a la ciutadania. I efectivament, ho hem vist avui, no són pocs els reptes als quals hem de fer front. El repte demogràfic que tan prop sentim ací en esta institució, les desigualtats socials i econòmiques, la feminització del risc de pobresa, l'exclusió social, l'increment de l'envelliment, la discapacitat. Per tots aquests trets seran, ixos seran, i ho han vist ahir, abordats en este projecte ambiciós que impulsem des d'ací, des de la Diputació Provincial. Per tant, res més, com a president de la Diputació, dir una vegada més que és tot un orgull poder impulsar este pla estratègic provincial de serveis socials i fer-ho des del convenciment que serà eixa ferramenta. Parlava també constantment Marisa, i que important és això, no? De les ferramentes, no? Una ferramenta útil per donar resposta a les necessitats de la nostra gent i de fer-ho amb professionalitat i dignitat. I una vegada més, ja que així tinc una nombrosa representació del sector,
en tot cor, donar-vos les gràcies per tota la tasca que esteu fent. Gràcies i donem per conclòs l'acte.